Bé, jo crec que és molt important la fundació. En primer lloc, és molt mereixedora que porta el nom de Josep Lluís Blasco, que ha sigut una persona i un personatge al qual la societat valenciana i fins i tot fins ara el nacionalisme jo crec que no li ha dedicat l'atenció que es mereix, la figura de Blasco. La Universitat de València s'honora amb figures acadèmiques i universitàries com el professor Josep Lluís Blasco Estellés. El professor Blasco va ser un autèntic universitari. Estudià a la Universitat de València Dret i Filosofia i Lletres. Doctor per la Universitat de València, va obtenir la càtedra de Teoria del Coneixement l'any 1983. Crec que farà uns 35 anys que vas conèixer el Josep Blasco Estellés. Blasco Estellés. Van ser companys de departament i vas tindre la sort de ser deixeble seu. Em sembla un encert que se li hagi posat aquest nom, el nom de Josep Lluís Blasco, i això per una raó evident, per la raó que deriva del compromís nacional, intel·lectual i cívic que durant tota la seva vida Josep Lluís Blasco no va deixar d'exercir. Però el professor Blasco no va ser només un universitari implicat, va ser també un ciutadà compromès que va treballar per una política progressista valenciana. Va ser un dels primers professors que donava les seues classes en valencià. Per a mi fou important, perquè una cosa és parlar-ne i l'altra cosa, professionalment, transformar l'argot filosòfic en la llengua teua. Per a mi no sols fou important, fou determinant. Estic convençut que si les meves classes al llarg de 40 anys les vas donar en valencià, va tindre molt a veure el seu exemple. Ja em perdonareu que no puc estar amb vosaltres, el meu ofici és nòmada, avui estic ací de Mallà i vaig pel món cantant. Jo vull felicitar que s'hagi fet una fundació en nom de Josep Lluís Blasco. Ell pertany a una generació de la qual jo també forme part, amb Alfons Cucó, amb Ardit, amb Joan Francesc Mira, amb l'Eliseu, amb el Vicentín Álvarez i altra gent que ara no em ve al cap immediatament però que ja hi érem, i que dins de la universitat dona un tomb a lo que havia estat la universitat en València. És a dir, hi ha una afirmació de la pròpia personalitat valenciana, un redescobriment de la llengua, una reivindicació constant i al mateix temps lligat a les capes populars. Però no només això, no una cosa estrictament, entre cometes, local, sinó també una apertura al món, una apertura a allò que passava arreu del món. Parlaven molt. Teníem temps per a moltes coses. Es reuníem, fem associacions culturals, associacions polítiques, sindicats d'estudiants. Blasco era un professor especial. És un home que dins de la universitat i fora de la universitat, en la creació de l'UPB i en molts altres registres, va donar sempre el to des d'una actitud exigent, des d'una actitud intel·ligent i des d'una actitud serena. Com a filòsof, va publicar llibres apassionants, fruit del seu treball d'investigació i manuals acadèmics que sintetitzen, d'una banda, la seva anàlisi del positivisme lògic i, de l'altra, la seva vocació docent i divulgadora. Blasco fou un representant investigador i docent i de gestió de primera línia. Recordo la sorpresa quan la malaltia i no puc oblidar quan va morir l'acte d'acomiadament en el claustre de la universitat. Josep Lluís Blasco va contribuir i molt a construir la Universitat Democràtica. La seva pèrdua va ser molt sentida a la nostra universitat, a la seva universitat. Ha estat, pot ser, un dels que més m'ha impactat.
els professors que estem ja a punt de jubilar-nos, els professors que encara estaran uns anys a la universitat, o van ser col·legues seus o van ser deixebles seus. Va ser un llaç important entre societat, consciència política i nacional i filosofia. Fou un amic des de sempre, des de la infantesa, especialment des de la primera adolescència, i el recorde molt gratament en aquella època assegut al poble de Tots Dos, però també després en moltíssimes batalles, sobretot universitàries, en la creació en particular, per exemple, del col·lectiu Joan Lluís Vives. És molt important que un partit nacionalista tinga a prop, pròxim, una fundació, perquè jo crec que pot completar d'alguna manera tot allò que els partits no acaben de fer o no poden fer. Jo penso que la fundació pot ser un complement al partit magnífic. És una satisfacció per mi poder expressar així el meu suport a la idea de crear aquesta fundació valencianista i democràtica Josep Lluís Blasco. Trobo que en aquest moment al País Valencià hi ha un dèficit clamorós de compromís cívic i des d'aquest punt de mira institucionalitzar, per dir-ho així, la defensa dels valors d'una democràcia de qualitat és una cosa molt positiva. Espero que la Fundació siga útil perquè aquestes idees de personalitat, d'arrelament i d'internacionalitat i d'intentar que les capes populars vagin pujant de nivell i que estiguin millor, siga útil i espero que aquesta és la meva esperança, perquè crec que seria l'esperança de Josep Lluís Blasco. Sempre m'ha costat molt dir Josep Lluís, sempre li dia Blasco.